Benvinguts al Comarca Informatiu en la seva edició migdia. Som dijous 23 de maig de 2024. Comencem. Ara ho veuran, els efectes de la sequera comencen a revertir, però encara ha de ploure molt més per deixar de parlar-ne. Aquest és un dels titulars d'aquesta edició del Comarca Informatiu, però n'hi ha més. El repassem a continuació. Es comença a revertir la situació de sequera severa que pateix el Ripollès. Les darreres pluges, que han estat irregulars però freqüents, han ajudat a humitejar el terreny i a fer créixer els rius. Tot i això, encara no és suficient i es necessiten entre 200 i 300 litres per metre quadrat per acabar amb el dèficit de pluja. Ripoll reclama un tercer carril a l'entrada sud del municipi per evitar el sistema de conejat en cap de setmana. Carretera s'ha obert a estudiar si és possible després d'una petició formal de l'Ajuntament. Asseguren que seria la millor solució per evitar el col·lapse que es viu. L'Escola Badruna de Ripoll fa bon balanç de la regulació dels ús de mòbils a les aules. Des de l'inici de curs és un centre lliure de telèfons mòbils. La Generalitat ja ha publicat la regulació d'ús a les escoles. Haurà d'estar pagat i desat en un lloc segur. El Campionat d'Espanya d'hoquei infantil es disputa aquest cap de setmana a Ripoll. Serà el pavelló municipal des de divendres i fins diumenge. L'Hoquei Club Ripoll serà anfitrió de la competició. Imatges com les que es veuran ara les repeteixen arreu del Ripollès. Així baixaven ahir el Ter i el Ritor a l'alçada del pont de Camprodon. Una imatge d'aigua que es va repetint i que és sinònim que la sequera va camí, almenys per ara, de la solució. És el que diuen els meteoròlegs, que ho assenyalen amb què el terreny ja està molt humit i els rius creixen amb molta facilitat després de pluges com les d'aquesta setmana. Tot i això, remarquen que el dèficit de pluja és encara d'entre 200 i 300 litres i l'estiu ha de ser clau per enterrar del tot aquest episodi i no tornar enrere. Les pluges que han caigut des de fa un parell de mesos de manera irregular però constant al Ripollès han ajudat a revertir la situació. Les primeres tempestes van ajudar camps i pastures, però les fonts encara no revenien per la pèrdua d'aigua del subsol i això feia que els rius amb prou feina se'n ressentissin. Hi ha hagut pluja que ha omplert el terreny i altres episodis menors que han recarregat l'aqüífer. Per tant, podem dir que encara tenim el que es diria la sequera més estructural que podem tenir en alguns indrets de Catalunya, bàsicament per la gran quantitat de demanda d'aigua que hi ha, però almenys al Ripollès podem parlar que la sequera, com a mínim la superficial i la de subsol, doncs la podem donar per finalitzada. Això està canviant des d'ara, on les rescloses baixen plenes i els cursos pluvials creixen just després de les tempestes. És que així que plou, doncs els rius responen ràpidament. No és com fa uns mesos que calia moltes situacions de pluja perquè comencessin a revifar una mica els rius. Ara podem dir que tot el que cau del cel va directament a escolament, per tant, a omplir embassaments de Sau i Susqueda, per exemple. Una inflexió en la sequera que encara no és definitiva. De fet, es podria parlar que es dona per acabada si se supera el dèficit de pluja, que encara és a la comarca d'entre 200 i 300 litres per metre quadrat. Per acabar de finalitzar o per poder donar per conclosa directament aquesta sequera, caldria recuperar el dèficit de pluja que tenim fins ara. Recordem que hi ha hagut 2 estius, el de l'any passat i el del 2022, que van punxar literalment moltes de les tempestes que solen caure a casa nostra. No ens hem d'oblidar que el Pirineu Oriental i exclusivament Ripollès i la Garrotxa és l'estiu, l'estació més plujosa. Per tant, portem 2 estius que van punxar aquestes precipitacions i no es va arribar a la mitjana. A la ramaderia aquestes pluges han anat bé, sobretot per no dependre de les xarxes municipals d'aigua per alimentar el bestiar. Tot i això, s'espera que aviat pari de ploure perquè faci créixer prats i pastures per generar aliment pel bestiar per tota la temporada.
Carreteres de la Generalitat obre la porta a la construcció d'un tercer carril a la sortida a la C-17 a Ripoll per evitar aglomeracions i retencions. A petició de l'Ajuntament i després d'una reunió a Girona, els tècnics del departament s'han compromès a estudiar les possibilitats de la via per si és viable elaborar un projecte per millorar la situació. Ripoll és un coll d'ampolla per als vehicles que baixen cap a Barcelona, sobretot en moments de punta de circulació com la temporada d'esquí. En aquesta zona s'hi pot acumular un flux de fins a 2.500 vehicles per hora que a la rotonda de l'Institut quedaven congestionats i per la banda de la Vall de Ribes es generaven fins a 11 quilòmetres de retenció. Quan es donen aquests pics de circulació, actualment s'instal·len cons per crear un fals tercer carril a la C-17 per tenir-ne dos de baixada. L'Ajuntament de Ripoll s'ha reunit amb els representants de Carreteres de la Generalitat que estudiaran dues opcions per fer front al problema. O bé que tapin el voral i ampliïn una mica aquest carril que s'està fent amb conejat, doncs clar, això seria una solució temporal, no? Perquè seria un carril més ample, però no seria una solució definitiva i s'hauria de continuar fent el conejat aquest tan costós econòmicament i que tant pateix la gent de Ripoll, no? I es va fer una reunió el dijous, que van anar amb la batllessa a Carreteres de la Generalitat de Catalunya a Girona, i es va parlar amb els enginyers, i els enginyers veien més factible fer un tercer carril i ja seria una solució ja definitiva. La construcció d'un tercer carril de forma definitiva suposaria eliminar algunes barreres i enjardinats municipals pel cap baix. També faria falta possiblement la construcció d'una rotonda a l'enllaç amb la carretera de les Llosses. Tot això, però, seria una solució a mitjà o llarg termini. Faran un estudi, de moment es fa un estudi primer, un plantejament, i després, si això és viable, doncs ja faran el projecte i intentaran tirar-ho endavant. Això no és un projecte ràpid, això és un projecte a mig-llarg plaç. De moment continuarem tenint conejat per temps. A banda de reduir les retencions a la C-17, des de l'Ajuntament es persegueix l'objectiu d'evitar també el col·lapse del centre de Ripoll, a causa dels vehicles que, per evitar cues, entren al nucli urbà, generant més problemes encara als veïns de la vila. I Teisa ofereix allotjament gratuït a conductors d'autobusos que vulguin treballar amb l'empresa. La companyia pretén, d'aquesta manera, donar resposta a la problemàtica de l'habitatge i a la manca de professionals que afecta el sector dels conductors de transports de viatgers. La proposta de l'empresa contempla un salari d'entre 1.500 i 2.200 bruts mensuals, 3 pagues extraordinàries i beneficis pels familiars directes. La companyia d'autocars Teisa ofereix 3 mesos d'allotjament gratuït i 15 pagues anuals, entre d'altres condicions, per trobar almenys 10 conductors i conductores d'autobusos qualificats. Amb aquesta oferta, pionera a Catalunya, l'empresa pretén donar resposta a la problemàtica de l'habitatge i fer front a l'actual manca de professionals que afecta el sector dels conductors de transports de viatgers. Els conductors podran realitzar serveis de línies urbanes o interurbanes, de transport escolar i transport adaptat, discrecionals i de taxi a les comarques gironines. Consisteix en intentar donar solució a una problemàtica que jo crec que té tothom, no? Que és la de l'habitatge, però molt enfocada doncs, en el nostre sector i amb la problemàtica que tenim, que falten conductors i conductores professionals. Al final estem en una situació que és una problemàtica a nivell europeu, doncs perquè no és una professió que ara mateix doncs, tingui una formació pública. Els treballadors de Teisa s'hauran d'encarregar d'operar autobusos de diverses línies en serveis urbans i interurbans i en funció de la dedicació i servei prestat, el seu sou variarà. També se'ls ofereix allotjament gratuït els 3 primers mesos de contracte en alguna de les poblacions on l'empresa hi té base, com són Girona, Olot, Banyoles, Figueres i Camprodon. Però davant aquestes condicions hi ha dificultats, com explica el mateix Gilabert. Incentivem doncs, que la gent ho estudiï, doncs després es triga entre 6 i 9 mesos el poder-te examinar per la manca d'examinadors. I per tant, doncs, això també fa que la gent doncs, hagi de buscar la vida. Aquesta és la realitat. Teisa vol fer front a les dificultats a l'hora d'accedir a un habitatge i als problemes que els treballadors traslladen al formalitzar un contracte de lloguer durant els primers mesos de feina, quan sobretot no disposen de referències. I Molló ha celebrat un any més els pressupostos participatius. La proposta guanyadora, en la qual s'invertiran els 10.000 euros disponibles, ha estat la de comprar material de llum i so pels actes festius al municipi. La participació enguany ha disminuït, però l'Ajuntament té clar que cal continuar amb la iniciativa de pressupostos participatius.
Molló comptarà amb un nou equip de so i llum per actes socials i festius gràcies als pressupostos participatius. La compra d'aquest equipament ha estat la proposta més votada de les que hi havia sobre la taula, amb un 62% dels sufragis, i s'hi dedicaran els 10.000 euros de partida pressupostària que hi havia assignada. Els seus usos seran variats i d'utilitat per diverses activitats que es fan al poble. Això servirà d'una banda per la pròpia comissió de festes, que quan munta alguna activitat, alguna festa, tenir aquest equip de sonorització. Ara és cert que ho teníem, però amb una sèrie de limitacions i que tampoc es feia servir molt, per tant podrà servir per totes aquestes festes i activitats que es munten al municipi. I dintre d'aquesta proposta hi havia també poder millorar la sonorització de l'església de Santa Cecília, també amb tot el sistema nou de microfonia i de megafonia. Les altres propostes eren l'arranjament de la zona de compactadors i la compra d'un mirall de seguretat per l'encreuament entre el carrer dels Castanyers i el passeig del Vallespí. Han estat poques propostes, un fet que, segons l'Ajuntament, ha pogut desincentivar la participació. Hi havia 3 propostes. La veritat és que les 3 propostes que hi havia, dues ja s'emportaven aquests 10.000 euros i, per tant, suposo que molta de la ciutadania no s'ha sentit cridada, o perquè hi havia poques propostes per votar, o perquè allò que es proposava, qualsevol cosa, ja li anava bé, i per tant, realment, enguany ha votat molt poca gent. El consistori, però, té clar que els pressupostos participatius es tornaran a fer l'any que ve i es fa una crida que els veïns del poble els continuïn donant vida a través de tot el procés que hi ha per tirar-los endavant. Anem uns minuts a la pausa i tornem amb més actualitat del Ripollès. Fins ara. El govern ja ha aprovat les instruccions sobre l'ús restrictiu dels mòbils tant a primària com a secundària. Aquest haurà d'estar pagat i desat en un lloc segur, tant a les hores lectives com a les hores de pati. Només es podrà fer servir per a usos pedagògics de l'ESO i sempre sota la indicació del docent. Es tracta d'una mesura que s'hauria de començar a implementar a partir del curs que ve. A l'Escola Padrona de Ripoll, però, s'han avançat i ja fa 8 mesos que conviuen amb aquesta regulació. Des del mes de setembre que l'Escola Padrona de Ripoll és un centre lliure de telèfons mòbils. El claustre del centre educatiu es va reunir a finals del curs passat per posar sobre la taula la problemàtica dels mòbils a les aules després de detectar que l'alumnat feia un ús abusiu de les pantalles. Bé, doncs el curs passat ja era un tema recurrent a les reunions de claustre, que l'ús del mòbil, diríem que havíem passat de fer-ne un ús a fer-ne un abús. Llavors sí que vèiem amb claredat que això perjudicava l'alumnat, perquè a les hores d'esbarjo, als migdies, parlaven menys, jugaven molt, sobretot el tema dels jocs era el que ens preocupava més, TikToks, vam dir, veure, d'alguna manera això ho hem de regularitzar, sabem que no serà fàcil, sabem que reaccionaran segurament d'una manera que no és agradable quan has de prohibir o restringir
l'ús de la tecnologia i sobretot amb els adolescents, però vam veure, i era gairebé una opinió unànime, que havíem de prendre decisions en aquest sentit. Què hem vist? Primera, que hi ha molta menys gent que porta mòbil. O sigui, la gent que viu aquí, portar el mòbil, deixar-lo i no poder-lo utilitzar, no el porten. I segona cosa que hem vist, doncs, que ens va sorprendre moltíssim, és que van reaccionar molt bé. Jo suposo que entre ells o per dins segur que ens devien maleir en algun moment, però ens ho van posar molt fàcil a l'hora d'acceptar-ho. I el que s'ha traduït és en un pati, també és veritat que aquest any estrenàvem el pati, però en un pati, doncs això, amb tornejos de futbol, amb la gent parlant molt més entre ells, un altre estil. Aquest gest s'ha tornat una rutina. Els alumnes guarden cada dia a primera hora els dispositius en una caixa que es tanca en clau sota custòdia del professorat i que no es torna a obrir fins que abandonen el centre. Arribem a l'escola, deixem el mòbil i el professor tanca la caixa fins al migdia. Els que no es queden a dinar l'agafen i els que es queden a dinar doncs, no l'agafen. Llavors, els que tornem de casa el deixem, el professor obre la caixa, el deixem i la tanca fins a les 5 i després ja l'agafem tots i fins un altre dia. Ens ha vingut bastant de nou, però també ha estat una cosa bona ja que a la classe no ens distraiem tant i ara també ja ens hem acostumat a quan portem el mòbil el deixem a la caixa i ja està. I al pati també, com el tenim nou, ja no estem amb el mòbil i juguem, parlem i jo crec que és millor. Davant la bona acollida que ha tingut la restricció del mòbil, el centre ja ha assegurat que mantindrà la mesura de cara als pròxims cursos. De fet, el govern ja ha aprovat les bases per implementar la regulació de l'ús dels smartphones als centres educatius. I l'Ajuntament de Campdevànol i la Comissió de Festes acaben de presentar dues propostes culturals i musicals per aquest estiu. Un festival i un cicle de concerts ompliran la Vila de Música per a tots els públics, intentant així consolidar la voluntat que el municipi esdevingui un referent cultural durant el període estival. A Campdevànol acaba de néixer un nou festival, és la Flama, i se celebrarà el 23 de juny, coincidint amb la Revetlla de Sant Joan. La localització escollida és el pati de les antigues escoles, al carrer Coll i Verdolet, un espai que permetrà donar la benvinguda a tots els assistents en aquesta nova proposta, que començarà amb un sopar popular amenitzat per l'humorista Lopau de Pons, seguit de l'actuació del grup Roctàmbulos i els DJs Capde i Serra. La idea és que la gent vingui, la gent de fora que vingui, que tingui l'excusa per venir al poble i a la comarca i que la Flama sigui una excusa perquè la gent de fora vingui, anem allà al Ripollès que fan aquell festival tan xulo. Aquesta és la idea que tenim a llarg plaç i això, anar construint mica en mica el festival. El Festival Flama és el tret de sortida del cicle Clavetaires, una proposta musical que enceta una nova edició amb una extensa programació que s'allargarà durant bona part de l'estiu. Aquest any el que hem volgut amb el cartell és abastar un públic molt més ampli. Tenim concerts de grups de versions com el Cherish Band, els Funky Pops, que fan versions molt canyeres, molt per tots els públics. Llavors, aquest any, per primer cop, tindrem el FEMAP a Campdevànol, Festival de Música Antiga dels Pirineus, que és un altre tipus de públic totalment diferent, que és música antiga en llocs emblemàtics. En aquest cas farem a l'església de Sant Cristòfol i a l'església de dalt al cementiri. I, a més, aquests concerts es combinaran amb visites guiades. El cicle Clavetaires ja ha estat un èxit en anteriors edicions i el consistori espera que la rebuda d'enguany sigui igual. Per això la programació s'ha fet pensant en tots els públics, perquè tothom en pugui gaudir. Bàsicament, amb el cicle Clavetaires, el que volem és encabir tota aquesta, sota el barret de Clavetaires, encabim tota l'oferta cultural que fem a l'estiu, tota aquesta primera part d'estiu a Campdevànol. I comencem amb el Festival Flama, que és el dia 23 de juny, que és la festa major petita de Campdevànol. Aquí estem recuperant una mica que també sempre ha sigut una identitat del poble, però que ha quedat com molt menys tinguda, es va anar fent petit i quasi no hi havia pràcticament cap programació. Doncs ara el que fem és recuperar aquesta festa major petita i donar-li sentit. Campdevànol celebrarà la cultura aquest estiu amb el Festival Flama i el cicle Clavetaires, dues propostes de gran format que ompliran la Vila de música i espectacle.
El Campionat d'Espanya infantil d'hoquei patins es disputa aquest cap de setmana a Ripoll. Demà divendres a les 9 del matí comencen les dues fases de grups amb equips vinguts de diferents punts d'Espanya. L'Hoquei Club Ripoll es converteix en l'amfitrió d'una competició que convertirà el poble en el punt neuràlgic de l'hoquei del país. Ripoll serà aquest cap de setmana l'epicentre de l'hoquei patins al país. El pavelló municipal de la vila acollirà el Campionat d'Espanya infantil, amb presència de 8 equips que arriben de diferents punts d'Espanya. L'Hoquei Club Ripoll va presentar la candidatura per ser la seu d'aquest torneig i va ser acceptada, amb els requisits que això comporta. A nivell de club, les instal·lacions tenen que estar bé. La Federació Espanyola demana uns requisits mínims de 4 vestidors, les instal·lacions, les grades tenen que ser un mínim de 250, aquí hi ha alguna més. I llavors, tot el fet de 4 àrbitres, un de taula, tot això ho tenim que gestionar nosaltres, el club ho gestiona, ho paga el club, l'estada d'aquests àrbitres aquí. Comporta que són 8 equips, a Ripoll hi ha restaurants i hotels, però no hi ha, com a Blanes o a Lloret, per dir alguna cosa, que hi ha els que vulguis i més, i col·locar la gent una mica on que estiguessin bé i còmode perquè el Ripollès, més que res. Al torneig hi participen 8 equips dividits en 2 grups. El Tordera i el Barça són els representants catalans, i l'Alcobendas i el Virgen d'Europa de Madrid, l'Alcañiz de l'Aragó, el Dominicos i el Companyia de Maria de Galícia i el Jolaceta del País Basc completen el quadre. La competició començarà divendres amb les fases de grups. El divendres al matí, el primer partit ja a les 9. Fan 4 partits al matí, 9, 10:30, 11:45 i 12... i 1:15, 4. I a la tarda tornen a començar a les 4. De les 4 i l'últim a les 8:30. Això és la primera lligueta, diríem, que continua dissabte al matí a la mateixa hora, 9, 10:30, 12... I un cop aquesta lligueta s'ha acabat, sí que el dissabte a la tarda hi ha les semifinals. Diumenge serà el torn dels diferents partits per determinar les posicions definitives de cada equip. El plat fort serà a 2:45 de la tarda, quan es disputarà la gran final. I la Unió Esportiva Ripoll celebra la permanència segona catalana en una temporada especial, ja que Maurici Camproví i Sergio Burgos s'han acomiadat del club. Per altra banda, el Club Bàsquet Can Demano també ha fet bona valoració de la temporada, havent competit fins al final després de formar un equip nou al setembre. Els 2 equips de bàsquet sènior de la comarca han acabat la temporada amb bon gust de boca. Per una banda, la Unió Esportiva Ripoll va assolir la permanència segona catalana un any més. Els homes de Josep Maria Pere Arnau han sabut respondre en els moments importants, guanyant els partits clau per consolidar la salvació. Tot això tenint en compte que es tractava d'una temporada especial, ja que 2 pilars de l'equip, en Mauri i en Burgos, s'acomiadaven. Tampoc seria normal un any estar a punt de pujar, l'any següent a punt de baixar. L'equip més o menys sempre és el mateix. Estem jugant els últims anys amb gent de la casa i l'objectiu sempre és la permanència, perquè per aconseguir fites més importants segurament hauríem de reforçar amb gent de fora, perdre una mica d'identitat o que vingués una fornada molt bona. Llavors cada any estem allà fins l'última jornada perquè és el nivell que tenim. Al comiat d'en Burgos i en Maurici suma l'adeu d'Ander Borràs, un altre dels jugadors més determinants de la plantilla. És per això que el Ripoll ha de començar ja a pensar en la temporada vinent per reforçar la plantilla. De moment, sembla que Pere Arnau continuarà a la banqueta. Per altra banda, el Club Bàsquet Camp de Bànol també ha acabat el curs amb bones sensacions. Els campdevanolencs van estar a punt de quedar primers al play-off del 8è lloc, però el desempat els va perjudicar. Tot i això, des del club estan satisfets, tenint en compte que són un equip nou. Abans d'aquest últim tram podem dir que estem bastant contents. No hem de deixar enrere que som un equip nou i tot i així hem aconseguit més victòries que l'equip de temporada passada. Llavors crec que aquesta temporada hem fet un bon paper i ja estem començant a treballar per, de cas, la temporada que ve, intentar millorar-lo o, qui sap, encara millorar-lo al 200%. Així doncs, amb la pinya i el grup consolidat, el primer equip del Club Bàsquet Camp de Bànol té intenció de fer una passa endavant de cara a la temporada 2024-2025. Moment de recapitular les informacions més destacades d'aquest Comarca Informatiu en la seva edició migdia d'aquest dijous. Ho fem en format titulars. Es comença a revertir la situació de sequera severa que pateix el Ripollès. Les darreres pluges, que han estat irregulars però freqüents, han ajudat a humitejar el terreny i a fer créixer els rius. Tot i això, encara no és suficient i es necessiten entre 200 i 300 litres per metre quadrat per acabar amb el dèficit de pluja.
Ripoll reclama un tercer carril a l'entrada sud del municipi per evitar el sistema de conejat en cap de setmana. Carretera s'ha obert a estudiar si és possible després d'una petició formal de l'Ajuntament. Asseguren que seria la millor solució per evitar el col·lapse que es viu. L'Escola Badruna de Ripoll fa bon balanç de la regulació dels ús de mòbils a les aules. Des de l'inici de curs és un centre lliure de telèfons mòbils. La Generalitat ja ha publicat la regulació d'ús a les escoles. Haurà d'estar pagat i desat en un lloc segur. El Campionat d'Espanya d'hoquei infantil es disputa aquest cap de setmana a Ripoll. Serà el pavelló municipal des de divendres i fins diumenge. L'Hoquei Club Ripoll serà anfitrió de la competició. Ho deixem aquí. Poden continuar informats als butlletins horaris de Ràdio Ripoll i al portal ripollesdigital.cat. Ara el temps, el dia Comarques de Girona i la porteria. L'actualitat comarcal torna a les 8. Gràcies, com sempre, per la seva atenció i que passin una molt bona tarda.